L'abril del 1986 es va produir a Txernòbil la fuga més gran de radioactivitat registrada després de la Segona Guerra Mundial, quan van esclatar les bombes nuclears d'Hiroshima i Nagasaki. L'impacte de la catàstrofe mediambiental es va notar per tota Europa. A les Balears, la radioactivitat també va arribar, però no en forma de nígul tòxic, sinó duita pels ocells que en la seva migració hivernaven a les nostres terres. Així, el Parlament Balear va prohibir aquella temporada de caça i comercialització de tords pel risc que aquestes aus migratòries poguessin estar contaminades. Això va generar una gran polèmica. Fins i tot, personalitats diverses de l'època es varen reunir per menjar una ollada de tords en col per demostrar que no existia perill. Estudis posteriors han demostrat que la mesura no era exagerada, ja que la radiació de Txernòbil va arribar a Espanya, especialment a Catalunya i Balears.